La caiguda del preu del petroli és la gasolina que necessitaven les borses per a pujar. Felip, bona nit. Bona nit, Mireia. Conta'ns. Sí, avui ha tornat a caure el preu del barril de cru, i ja acumula $40 de caiguda des dels màxims de juliol, quan va tocar el nivell de $148-149. En aquest moment es situa en el nivell de $109, i això és molt ben rebut pels parquers borsaris que ja cotitzen la idea d'una caiguda de la inflació que al mateix temps deixaria el Banc Central Europeu amb més marge de maniobra per a retallar els tipus d'interès ja l'any que ve, probablement en el segon trimestre. I si avui mirem què ha passat a la borsa espanyola, veuràs que avui s'ha celebrat amb certa força, ha estat pràcticament a punt de tocar el nivell dels 12.000 punts, i el que és curiós és que en les últimes 50 sessions s'han manejat en un interval que va entre els 11.000 i els 12.000 punts, i que cada volta que hem intentat atravessar aquesta barrera dels 12.000 punts no han pogut. Veurem què succeeix si demà ho intentem. Sempre que arribes a 12.000 s'acaba caent. Així és. D'una altra banda, sembla que Google ha presentat un nou navegador per a intentar competir amb l'Explorer de Microsoft. Així és, ha presentat de sorpresa un nou navegador que se diu Chrome. L'ha presentada fa tan sols 3 hores i la veritat està quidrats a competir contra l'Internet Explorer, que és un navegador que en aquest moment té al voltant del 70% del mercat, i també contra el Safari d'Apple, que té un 7%. Es suposa que els enginyers de Google han creat un nou navegador que és més segur, més estable, i des d'aquest moment ja es pot descarregar una versió de prova des de la seva plana web. Així que qualsevol que vulgui provar-ho és lliure de fer-ho. Ja pot provar i, a més, sembla que la batalla està oberta a la xarxa. Absolutament. Bona nit, Felip. Bona nit, Mireia.